són els primers compassos de l'assaig del davallament de nit a Santa Margalida. Després d'assajar les 16 escenes que el componen per separat, avui tots els actors, una cinquantena, es troben per primer pic per fer el primer dels dos assaigs generals que estan previts. És un davallament que seient actua, seient que mos ve a visitar, actua formant part de les escenes i nosaltres mateixos, els actors, mos movem dins tota la gent que ve a contemplar aquestes escenes. Per segon any consecutiu, Antoni Vendrell farà de Jesucrist, un paper no exempt de dificultat. Costa molt posar-se en el paper i aguantar fora, és a dir, quan mors, aguantar fora moretó, perquè fa molt de fred. Els personatges del davallament van canviant al llarg dels anys. Aquest és el darrer que Anna Maria Quecles farà de la Verònica. Disfrut de fer-ho i m'encanta. No li veig cap dificultat ni una. Me sap molt de greu haver-me de retirar, però he fet 70 anys i ja m'abasten. El davallament de Santa Margalida tindrà lloc divendres sant a partir de les 9 del vespre.